Sam, com estàs? Bé, molt bé. I tu? Escolta, doncs molt emocionat, tia. T'explico. Tinc un col·lega que fliparàs, bueno, suposant que no el coneguis ja, que potser fa 10 anys que no ens veiem, un molt bon col·lega meu d'estudis que, tia, ho va deixar tot i se'n va anar a l'Àfrica a treballar en conservació i que és, ostres, una mena d'Indiana Jones, vull dir, fliparies, de veritat. S'ha entrenat amb l'exèrcit israelià per lluitar contra els furtius. Sí, té una vida que flipes amb l'objectiu de conservar, de salvar espècies que estan en perill d'extinció. I jo crec que tu et fliparia parlar amb el Pablo. Però quina és la seva feina? Saps allò típic que es veu a les notícies o als documentals, de li poso un collar a un elefant per veure com es mou pel parc, Bueno, doncs això és el que se suposa que ell anava a fer. Però quan parles amb ell, ha fet això, però li han disparat, l'han intentat robar i segrestar, ha viscut a diversos països a l'Àfrica, ha fet de tot i sobretot no només ha fet coses, diguem, de peli violentes i tal, sinó que ha fet moltíssim bé per moltes espècies i jo crec que t'agradaria, algun cop hem parlat, no?, de la natura, els viatges a l'Àfrica i tal, jo crec que parlar amb aquest paio et fliparia. On està? Està a Barna, si és que està de visita, per això truco. Ai, perdona, que començo pel final. És que està just uns dies aquí a Barna perquè acaba de ser pare i ha volgut que el seu fill nasqués aquí a Barcelona. I llavors té uns dies i, jo què sé, podem allò amb les mesures anti-Covid, però m'encantaria presentar-te'l. Home, aprofitant que està ell, podríem fer un programa sobre la conservació de les espècies. Ah, estimada amiga, clar, por ahí va. Bona nit, soc Samantha Villar. Tots tenim clar que cal conservar les espècies animals. Ningú amb 2 dits de front demanaria l'extinció de cap espècie. Però fins a on estem disposats a arribar per conservar la diversitat animal? El Zoo de Barcelona és un dels pocs llocs on podem mirar i admirar animals salvatges. Però els animalistes en demanen el tancament. Acceptaríem quedar-nos sense zoos pels nens? N'hi ha que decideixen arriscar la vida davant dels caçadors furtius per protegir elefants o rinocerons als parcs naturals de l'Àfrica. Quants de nosaltres faríem això? En definitiva, quin preu estem disposats a pagar per conservar les espècies animals? Si en algun moment podíem pensar en això, era ara, després del col·lapse. Benvinguts. Hi ha vides extraordinàries. La del Pablo Shapira n'és una. Vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo aquest estiu a Barcelona. Pablo és d'aquelles persones que et cauen bé només veure-les perquè és afable i tranquil. Pel seu aspecte mai hauria dit que és capaç d'arriscar la vida per tal de protegir animals salvatges, però ho fa. Ho fa al Congo. I així va començar. Jo vaig anar al Congo com a voluntari. Jo volia escapar, volia marxar d'aquí pel tipus de vida, perquè no era el que jo volia fer, no estava content amb el que feia i volia intentar contribuir a la conservació directament al terreny. Vaig trobar aquesta oportunitat de marxar com a voluntari al Congo, al parc de Garamba. Quan vaig arribar allà em van dir: escolta, que sàpigues que això va passar, en principi està tot tranquil ara, però que hi ha aquesta situació. Què és el que havia passat, que tu sabies? Bueno, bàsicament al parc de Garamba hi havia una guerrilla, de fet encara hi queda, però hi havia una guerrilla que es diu LRA, liderada per Joseph Kony, que és una guerrilla ugandesa, i es va establir dintre d'aquest parc. I és una guerrilla d'aquestes que recluten nens per soldat, roben, s'emporten les dones, vull dir, és una cosa molt dura. Van atacar un poble al costat de la base del parc, van morir 250 persones, després van atacar el parc per robar material, armes i menjar i tal, van morir 14 persones del parc i van cremar quasi tot. Llavors jo vaig arribar un any després d'això i en principi la situació semblava una mica més calmada, però bueno, jo vaig arribar com voluntari allà i literalment als 4 dies jo vaig marxar al terreny amb una noia que era la que gestionava el departament de recerca i jo m'havia d'encarregar de fer recerca d'elefants i ximpanzés. Llavors vam anar a una zona de ximpanzés a fer el seguiment com es fa, que és comptar els nius i tal, a una zona molt remota dintre del parc. I a segona nit, jo portava 6 dies allà
jo em desperto amb un soroll estrany, i clar, venint d'aquí un soroll que jo no identificava, un som un pac, que entren a la tenda i em diuen, Pablo, fes les maletes que hem de marxar, estan disparant aquí al costat al poble on vam passar ahir. La ràdio, clar, no funciona la ràdio, no hi ha telèfon, no es podem comunicar amb la base, què està passant aquí, no ho sabem, hi ha tiros aquí baix a 3 quilòmetres, vale, què hem de fer? Bueno, no ho sabem, perquè com podem sortir d'aquí si no ens podem comunicar amb la base? Pues, bueno, imagina't, a mitjanit, fer totes les maletes amb 10 guardes armats, la noia i jo, i bueno, pues, després ja deixem que es faci de dia, un guarda literalment pujat a un arbre de 10 metres per intentar parlar amb la base, informem què passa això, i bueno, a veure, com ens podeu evacuar d'aquí? Bueno, l'única manera d'evacuar-vos és des del poble on estan atacant. En sèrio? No hi ha més. L'única carretera per què heu vingut, que us vam portar en cotxe, és aquesta. Llavors, heu de travessar els trets. Llavors, heu d'anar allà. Ara ja havíem parat els trets, però clar, no saps què et trobaràs. I dius, bueno, doncs anem, i no hi ha un altre. Llavors, mentrestant, el director del parc estava intentant gestionar amb Nacions Unides, que té una base allà al costat, per veure si podíem venir a l'helicòpter a buscar-nos. Nacions Unides va dir que no. Llavors, bueno, vam començar a baixar, vam anar caminant entre el bosc i tal, i quan vam arribar just a prop del poble, pum, comencem a escoltar trets una altra vegada, tots al terra, i ens quedem, la noia aquesta i jo, amb un guarda, tirats amb la gespa alta sense veure res, esperant que la resta anava fins al poble. Jo en aquell moment acabo d'arribar al Congo. Em trobo tirat a un camí amb un home armat, escoltant trets i dir, què faig aquí? Què estic fent? En qualsevol arriba algú, no puc fer res, saps? Bueno, qüestió és que esperem, tornen els guardes i diuen, no, mira, ja està, han marxat, això que escoltàvem era munició que s'estava cremant pel foc i s'estava disparant. Arribem al poble i al poble on havíem passat el dia anterior literalment arrasat, o sigui, cremat completament. Gent morta? Havien matat, hi havia 2 soldats, un d'ells el dia anterior havia estat amb nosaltres i tal, l'havien matat, i la resta havien fugit. Llavors, a poc comença a arribar gent del poble que havia marxat corrents i clar, han perdut tot, literalment tot, els han cremat tot, no queda res. Però vam estar tot un dia esperant que vinguessin a evacuar-nos, van arribar a les 10 de la nit, la situació va ser terrible, perquè clar, la gent del poble, l'única manera d'estar protegits que tenien era que nosaltres estiguéssim allà perquè teníem armes, els nostres guardes tenien armes. I clar, quan arriben 2 cotxes a evacuar-nos a nosaltres, la gent del poble diu, on aneu? Diu, bueno, és que... I clar, la gent del poble intentant saltar sobre els cotxes per marxar. Clar, imagina aquesta situació, vinc d'aquí, imagina una persona d'aquí, que no ha viscut mai a Àfrica. De cop arriba i el 6è dia es troba amb un panorama així, de gent saltant al cotxe a la nit, que t'estan evacuant, que bueno, és una bogeria, és supergreu per la gent d'allà, clar. Saps alguna cosa de la sort d'aquella gent? Sí, perquè després això va ser la primera setmana. Després d'això, bueno, vam tornar cap a la base i el dia següent vam tenir això, tota la nit conduint. El dia següent, clar, jo m'assec amb el director del parc i el director del parc em diu, escolta, diu, això és el que hi ha. Vull dir, ja sé que et vaig dir que la cosa estava tranquil·la, però això pot canviar d'una cap a una altra, tu has de prendre una decisió. Si vols continuar amb això, has de saber que això pot passar. Lluís Quevedo, bona nit. Bona nit, Samantha, com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé. Estic bastant impressionada amb el testimoni del Pablo Shapira i vull saber de què el coneixes tu, el Pablo. Doncs ens coneixem de fa, la veritat, una pila d'anys. És una d'aquestes persones amb les que jo crec que et va passar. Connectes directament. Potser hi ha gent que no, però el Pablo i jo vam connectar ràpidament. Ens van conèixer d'una manera bastant casual, la veritat, i és que ell va fer carrera de divulgador originalment i va fer unes pràctiques al Redes amb l'Eduard Ponset i clar, jo treballava per l'Eduard Ponset, llavors el vaig conèixer en unes pràctiques, ens vam caure molt bé, va venir a la meva boda, vull dir, ens vam fer amics per sempre, no? I com als dos ens agradava molt Àfrica i tal, doncs mira. Aviam, però com es passa d'unes pràctiques al Redes a l'Àfrica a sota dels trets? Doncs té una història molt interessant. Ell sempre ha estat un biòleg apassionat de la divulgació i la conservació. Va començar això, va agafar un treball d'aquests de despatx assegut, fent coses rellevants, importants, però assegut tot el dia analitzant estudis científics, i jo me'n recordo que xerràvem en aquella època i el tio estava desesperat, no ho podia entendre, no ho podia. I d'una manera bastant rocambolesca va trobar
unes possibles pràctiques allà, al mig de res, a Garamba National Park, i el tio s'hi va postular. Va dir, bueno, doncs hi vaig, no cobro res, em pago jo el bitllet, m'és igual. Aquella vida m'atreu més. I el tio va anar, i per això, i això t'explica, no? Això li va passar a la primera setmana d'estar allà. Simplement va fer clic. Realment el Pablo era un tio molt especial. Sé que es diu molt sovint això, però realment és un tio que el veus molt compromès, i clar, quan va veure tot allò, i va veure sobretot la densitat, el color i la sensació que té el dia a dia allà a l'Àfrica, on evidentment t'està jugant la vida tota l'estona, jo crec que es va enganxar en el millor dels sentits. Hem de dir que el Pablo Shapira finalment, si va arribar allà amb una mà al davant i una al darrere, finalment va arribar a ser project manager del parc i, vaja, encarregat del seguiment dels animals i la seva conservació, no? Tinc un dubte. En el reportatge que hem sentit amb ell se senten uns trets de fons. Són reals? Els trets i la veu que diu Pablo, això és d'un vídeo que va gravar el Pablo, sí, que em va passar ell, i la vaig voler muntar perquè quan recorda allò em semblava adient ensenyar-ho. Jo tinc uns quants, tinc bastant material, perquè el Pablo durant un temps, com va fer aquesta vida de divulgador un temps, va enregistrar molt material i té trets, té algunes imatges sobre animals, quan troben els animals, quan han passat els furtius, que no, penso que no són ni per totes les sensibilitats, no? Té un material increïble. Hi ha una pregunta forta a fer-se. Quin preu estem disposats a pagar per conservar les espècies? El Pablo, s'arrisca molt, arrisca fins i tot la seva vida, és una cosa poc comuna. Què estaríem disposats a pagar entre tots per conservar les espècies? Jo de vegades penso, Samantha, que és una... Saps allò, els filòsofs, no?, es fan bones preguntes, no? Penso que aquesta pregunta és... en el fons és falsa. T'explico per què. És quin preu estem disposats a pagar ara i per davant, saps? Quines peles, quins calés estem disposats a avançar. Però la veritat, doncs que la biodiversitat, la conservació d'espècies, el medi ambient, tenen un valor enorme pels humans. Però no és trivial de cap manera. Llavors, jo penso en el Pablo com una de les persones més il·lustrades que està disposat a fer aquest pagament per avançat perquè sap que és més petit. Perquè la resta que ens estem tocant els nassos, si descuidem la tremenda pèrdua de biodiversitat que està tenint lloc al planeta, estem en el que es coneix com la 6ª gran extinció, això tindrà costos per nosaltres. El que passa és que no en som conscients, no? Potser és un tema d'educació. Admeto que és un tema de vegades complexa, no?, dels sistemes tròfics i la biodiversitat del planeta, però realment tindrà un cost molt fort. Jo crec que l'exemple més fàcil, tu pensa, per exemple, amb els mars, no?, i els oceans. Pesquem com si apareixessin per generació espontània, no?, els bancs de peixos, i ara sabem que no. Doncs això passa amb moltíssims mitjans. El Pablo Shapira ha estat testimoni de coses molt i molt dures a l'Àfrica. Els grups rebels fan servir el marfil dels elefants o la banya de rinoceront per finançar les seves activitats. I hi ha alguns estudis fets que són impressionants. S'han posat GPS que creuen països i països. I on arriben? Bueno, arriben a països asiàtics generalment després. Viuen d'això? Es dediquen a això? No es dediquen a això, però això és una manera de guanyar diners. Tens Al-Shabaab, per exemple, a Somàlia, tens la RRA al Congo i la República Centroafricana, tens janjavits que estan al Txad, per exemple, que van a cavall. Però què es dediquen? A tràfic d'armes, de droga? No, generalment tenen unes aspiracions polítiques, generalment. Per exemple, la RRA, inicialment, la seva aspiració era establir un govern a Uganda basat en els 10 manaments. T'has trobat alguna vegada una matança d'animals? Sí, m'he trobat. Vaig trobar al Congo, vaig trobar... Sobretot, la més gran que he vist va ser això. Un dia van matar
uns 24 elefants en un dia des d'helicòpter. Bàsicament, el que va passar és que nosaltres tenim collars GPS als animals per fer un seguiment dels seus moviments, per millorar la protecció, i un dels collars de cop va parar de moure's. Vam anar i ens vam trobar un grup de 5 elefants, amb 3 adults i 2 cries, i estaven tots molt junts, el qual és estrany, perquè ens trobar que normalment quan disparen els elefants comencen a córrer i generalment et trobes els cossos més alineats i amb distàncies. Les petjades que hi havien vam trobar sobretot petjades al voltant dels animals, però no camins que arriben. Normalment es troben bastantes petjades, perquè són grups més grans, i no es trobaven. Llavors és una cosa que va ser molt estranya. I vam veure també que els trets dels elefants, les entrades a les bales eren molt superiors, com disparats des damunt. Clar, una idea que es va llançar en aquell moment va dir, bueno, potser és d'helicòpter, però em semblava com algo molt impossible que això hagués passat. Vam tornar a la base, vam agafar l'avió, vam començar a volar i vam començar a trobar grups de 5, grups de 3, grups de 4 elefants morts. Però els animals com estaven aleshores? Clar, els animals, bàsicament, quan tu vols treure un ullal d'un elefant que acaba de morir al mateix moment, l'única manera que tens, com els ullals van molt endintre perquè són dents, si tu vols aprofitar tot el marfil, has de tallar el cap, generalment amb matxet o amb una serra elèctrica, perquè si no, si tu talles el marfil t'estàs perdent potser uns 50 centímetres que van cap a dintre i això són diners. I veure tot allò i et planteges com podem fer això, saps? Com éssers humans, com podem fer això als animals. És una cosa... És molt difícil d'entendre, molt difícil. Lluís, els furtius són els dolents de la pel·lícula? Ui, jo crec que mai hem de caure amb temes d'aquests de maniqueisme, no? De bons i dolents. Jo crec que el Pablo té coses a dir sobre això que són molt interessants. Crec que té molta mica, això. De fet, pensa inclús, mira, ni tan sols el principal o el primer perill que tenen aquestes espècies, els elefants, els rinocerons, són directament els furtius. Amb això no vull dir que no siguin un perill, no? Però, per exemple, ara, fa molt poc, no sé si has vist una notícia que a Botswana, al delta de l'Okavango, on jo per cert hi he estat, és un lloc espectacular, van trobar més de 2 centenars d'elefants morts. Morts, sense trets, i estaven pensant que potser havien estat furtius, no? Que potser els havien enverinat, però clar, com no s'havien dut els ullals, era una miqueta estrany. Saps què han conclòs després de... Em sembla que han estat 6 mesos de recerca, doncs que hi ha hagut... Tu saps quan passa de vegades al Mediterrani això de que hi ha un boom d'algues microscòpiques i enverinen l'aigua? Sí. Doncs ha passat això i hi ha hagut un boom del que es diuen cianobactèries. És una cosa bastant habitual, I clar, els elefants, com no beuen una mica, sinó que beuen moltíssims litres d'aigua, sembla que s'han enverinat de manera massiva. Ara, no és que sigui naturalesa i punt, sinó és que darrere d'això, en la freqüència d'aquest tipus de floriments de bactèries tòxiques, hi està el canvi climàtic o canvi global també. Per tant, imagina't, no fan falta furtius amb AK-47s. Podem ser tu i jo amb el tub d'escapament del nostre cotxe, també. Els ataquen per totes bandes, Els ataquem per totes bandes. Déu-n'hi-do. Escolta'm una cosa, el Pablo, la seva feina en què consisteix exactament? El conservador d'espècies, què fa allà sobre el terreny? El que ell fa, tal qual m'ho explica, és, a banda del management del parc en si, o sigui, que la cosa estigui endreçada i funcioni, el que ha de veure és com els hi va als animals. Part del seu treball per mi més maco, no? És aquest d'anar a buscar animals, tirar-los com es diu, un anestèsic, posar un collar, que et pots imaginar el tamany d'un collar d'un elefant, no me'l puc imaginar. Girafa, es diu, en fi. I després seguir-los per GPS. De fet, moltes de les coses que ell fa és, a banda d'anar marcant animals, és després fer el seguiment per satèl·lit i per ràdio. Això estava pensant, què és el que estudien? Com es reprodueixen? Com estan de salut? Què estudien? Clar, ells poden fer 2 coses. Ell no està directament exercint com a científic, però sí que col·labora amb molts científics que estudien animals dins dels parcs. I ell els hi passa les dades? Ell els hi pot passar dades, els pot acompanyar a terreny, ell comparteix aquestes dades registrades, no?, de la ràdio i del GPS amb científics que després ho estudiaran, i han acabat
part de la gestió del parc. Tu pensa que aquests parcs són unes concessions nacionals a una empresa, en aquest cas, una fundació, que es gestiona allò per què? Dues coses. La conservació. O sigui, volem que aquests animals estiguin segurs i en la mesura del possible, quan sigui necessari, n'hi hagi més, no menys. Sembla trivial, però no és fàcil. I després, molts d'aquests parcs, no necessàriament dic la totalitat d'aquests, però estan en un marc de... Tu pensa que la gent ha de menjar. Per tant, aquests parcs generen una activitat, o haurien de generar una activitat sostenible que generés riquesa pel país. I aquest és part del deal que té. Per tant, el curro del Pablo és, a mi em sembla, complicadíssim. I tu has anat a l'Àfrica amb ell? Mira, amb ell no hem coincidit mai, però sí que he anat uns quants cops, he visitat l'Àfrica subsahariana, no? A Kènia, Tanzània, Botswana, Namíbia, Sud-àfrica... I has viscut alguna realitat semblant al que ell ha viscut? Jo per sort, trets no m'han disparat a l'Àfrica, això aquí no he arribat. Però alguna situació compromesa amb animals, sí. De fet, ara en recordo un parell, sobretot una amb un elefant que ens va... Diguem que vam tenir un encontre no esperat precisament aquí, on han mort tants, al delta de l'Okavango, i Déu-n'hi-do quina por, perquè són uns bitxos, et pots imaginar. Però simplement estaven allà? És que quan et trobes amb un mascle i que no t'espera, normalment, vull dir, no li fa cap gràcia. Llavors estàvem en un delta, imagina't com si estiguessis als arrossals del delta de l'Ebre, i de sobte et trobes un elefant davant i no pots recular, no? I si et tires a l'aigua tens cocodrils, serps, hipopòtams, vull dir que no fa gràcia, és allò de Guatemala, Guatepeor. No era bona. Per sort, al final vam arribar a una solució diplomàtica i l'elefant va dir passo de tu, i ja està. Però el moment més intens, recordo, dels meus viatges allà a l'Àfrica va ser quan ens girem i veiem el senyor que portava el Mokoro, la barca on estàvem, absolutament acollonit i tombat a terra, saps? Si el senyor, que és d'aquí, està així, jo... Déu meu! Moltes vegades el que passa en aquests països és que les persones que moren, tant els guardes que intenten protegir els animals com els furtius que intenten matar els animals per treure'n un recurs, al final són persones d'allà que l'únic que volen és intentar millorar la seva vida i intentar tenir una millor qualitat de vida en situacions en les que la seva vida realment, el seu nivell de vida és molt, molt baix. Moltes vegades el que passa és que el furtiu i el guarda són del mateix poble. Són veïns, són familiars. Un va decidir intentar entrar com a guarda, un altre, per les raons que sigui, no ha tingut la sort d'entrar com a guarda o de tenir una altra feina i ha vist una oportunitat de guanyar uns dinerets perquè algú des de fora ha vingut i li ha donat aquests recursos. El problema, al final, com amb la droga, és el consum, és el mercat. O sigui, mentre existeix un mercat, mentre existeix gent disposada a pagar aquestes quantitats desorbitades per aquest recurs, això no pararà. A mi, arribats a aquest punt, el cap em balla. Estic davant d'un dilema. Guardes i furtius són la cara i la creu del mateix problema, les condicions de vida a l'Àfrica. Si s'acaba amb el mercat de venda d'ivori, segurament acabarem amb l'esperança d'una vida millor de gent molt empobrida. Quina és la decisió correcta? I suposo que al Pablo els zoos li deuen semblar una mala idea, no, Lluís? El Pablo és molt curós quan parla dels zoos. És un tema molt complicat. El que sí està clar és que li agrada més la idea de la conservació, el que es diu in situ, allà on viuen naturalment les espècies, que no ex situ, per exemple, a l'Eixample de Barcelona. Però no els condemna, els zoos? No necessàriament, no. Són necessaris. Per què? Doncs perquè algú ha de dur a terme la conservació. Hi ha coses molt importants que es poden fer a zoològics. Es pot conservar diversitat genètica d'espècies que ja no tenen un lloc on viure, per exemple. Després del col·lapse, amb Samantha Villar i Lluís Quevedo. Dúnia Ramiro, bona nit.
Hola, què tal? Formes part de l'equip de l'Escarabajo Verde, el programa de televisió espanyola que des de fa ni més ni menys que 23 anys indaga en la natura i en l'ecologia. Tu mai has estat als parcs naturals de l'Àfrica, Dúnia? Doncs he estat en uns quants, la veritat. Sí, vaig tenir l'oportunitat d'estar en algun parc a Sud-àfrica, també vaig estar a Senegal i al Marroc, que encara que no ho sembli, també tenim uns primats allà. Són els més apropets que tenim. I vas anar com a periodista? Vaig anar sempre sempre vas com a periodista, no? Però no vaig anar a treballar. D'alguna manera vaig anar sentint la curiositat de veure què estava succeint allà. Després sí que ho vaig relatar, ho vaig aprofitar molt sovint a l'Escarabajo, però va néixer d'una inquietud meva. Què vas copsar de la situació dels parcs naturals a l'Àfrica? Bé, doncs que l'Àfrica cada vegada està més desprotegida, que hi ha un problema molt gran amb els caçadors furtius, però no només amb els caçadors furtius, sinó també amb tota l'espoli que s'està fent de recursos naturals allà. Unit al desconeixement de molta gent de la zona que encara no té, diguéssim... O sigui, ells conviuen, per exemple, amb els ximpancers a Senegal, però ells no tenen la consciència de que aquests primats estan en risc d'extinció i tot sovint, a vegades, la manipulació que ells tenen de la convivència no seria la més correcta per la supervivència de l'espècie. El Pablo Shapira, aquest biòleg que està treballant i ha treballat durant molt de temps al Congo, en parcs naturals i fins i tot exposant la seva pròpia seguretat, ens explicava que sovint els caçadors furtius estan ficats en aquest terreny simplement per una qüestió de supervivència o de millora de la seva vida, com podríem procurar qualsevol de nosaltres. Per tu també va ser aquesta la visió que vas tenir? Clar, totalment. És que tampoc ens hem d'imaginar que els caçadors furtius són els dolents de la pel·lícula. Ho són, perquè després, al final, acaben matant animals que estan en perill d'extinció. Però al final aquesta gent molta d'aquesta gent el que fa és intentar sobreviure. Per això és molt important trobar la manera de treballar allà in situ amb les persones. És una de les coses que, per exemple, tothom coneix, o gairebé tothom coneix la Jane Goodall, que és aquesta primatòloga tan coneguda arreu del món, i ella té diferents instituts i diferents com escoles i centres d'investigació a l'Àfrica i a tot el món, no? Jo vaig tenir l'oportunitat d'estar estudiant els ximpancers a Senegal, i allà mateix el que fan, sobretot molt al terreny, és treballar amb la gent del voltant, a Dindefelo, per exemple, que és un poblet molt petitonet, on normalment hi ha gent que no són caçadors furtius. En aquest cas, per exemple, el que fan és agafar tota l'aigua que tenen les palmeres i llavors maten els arbres on viuen aquests ximpancers. Ells no ho fan expressament per fer malbé a la vida dels ximpancers. Ells el que volen és guanyar-se la vida, tirar endavant la seva família, no? Com se li parla de conservació de les espècies a gent que no té per viure? Educant i buscant-li altres alternatives. Per exemple, l'Institut Jane Goodall està treballant molt in situ fent pous perquè tinguin aigua potable i no hagin justament de patir malalties, treballant molt amb el tema de la malària i també treballant molt en fer, a ensenyar-los a fer horts, per exemple, no? A buscar recursos, de manera que... i també educació, no? Llavors, d'aquesta manera, tu treballant in situ allà, pots crear xarxa, perquè si no, no existeix l'ajut a aquests animals. No pots anar allà a ajudar els animals sense pensar en les persones que viuen allà. Vosaltres, des de l'Escarabajo Verde, heu parlat de la conservació de les espècies en nombroses ocasions i ara, precisament el 25 de setembre passat, i ja ho té tothom a la carta de Ràdio Televisió Espanyola, vau dedicar el programa a reflexionar sobre la funció dels zoos. I en part els zoos a nosaltres ens estan ajudant a conservar aquestes espècies salvatges i a tenir-les a prop, poder-les observar in situ, que d'una altra manera per nosaltres ens seria impossible, no? Ja no parlo de la vessant dels nens, no? De quantes vegades ens agradarà portar els nens al zoo i serà la seva única experiència amb determinats animals, no? Però és ètic? És ètic en el segle XXI tenir aquests animals en gàbies fora del seu hàbitat?
És una gran pregunta, perquè realment la resposta no la tenim. Hi ha moltes entitats, acadèmics i fundacions i també persones del món públic que estan treballant en aquesta resposta i realment no hi ha un quòrum. Sí que és veritat que cada vegada més s'està demanant als zoològics que treballin en la conservació de les espècies i sobretot una cosa molt important que haurien de deixar de fer molts zoològics és deixar de matar animals per gestió. És a dir, quan tenen molts, i sobretot quan són animals que estan en perill d'extinció. No? Això és una cosa que sí que es demana als zoològics. Però el nou zoològic, el que ha de venir, ha de ser un zoològic que ha de treballar in situ, i quan diem in situ no és en el propi zoològic, sinó en l'hàbitat. O sigui, són zoològics que han de treballar en l'hàbitat on viuen aquests animals, i també ex situ, que es diu que és en el propi zoològic. O sigui, tu pots veure si un zoològic comença a fer-ho bé quan té un bon pressupost global de projectes de preservació dels animals fora del zoològic i dintre del zoològic. Aquest tema el tractava el programa Escarabajo Verde sota el títol de Libertat Condicional, com diem, el teniu a la carta de Ràdio Televisió Espanyola, i és una reflexió sobre com haurien de ser els zoos perquè siguin viables i a més tinguin sentit en el futur. I en aquest reportatge escoltem arguments com aquest. Cuando tú estás delante de un gorila, delante de un chimpancé, delante de cualquier animal, del tritón o de un mosquito o de una hormiga, lo que te despierta esa sensación de estar cerca de un animal, ese sentimiento biofílico, no te lo puede despertar una pantalla plana por muchas cas que tenga la pantalla. És un interessant argument que acabem d'escoltar de l'Antoni Alarcón, director del Zoo de Barcelona, que defensa aquesta funció educativa d'impressió insubstituïble dels zoològics. Jo, particularment, per exemple, no hi estic d'acord. Penso que si no ens haguérem exposat a aquests animals, simplement no ho trobaríem en falta. Però segurament l'opinió que ens interessa ara saber és la de la Dúnia. Dúnia, tu penses que aquesta exposició en persona és fonamental i no es pot canviar per una altra cosa? Ojo, no ho dic com a alternativa, sinó dic que si no la tens no pots establir una relació emocional amb un animal? Doncs jo mateixa tinc una relació emocional amb els animals de tot el planeta, vull dir, molt de respecte envers aquestes espècies que ens acompanyen, i especialment no l'he creada a partir de visitar els zoològics, en aquest cas, com a opinió personal, em demaneu? Des del teu punt de vista, és justificable tenir animals en captivitat per fer una feina educativa? Jo, per fer una feina educativa, estic d'acord amb el que s'ha comentat ara fa un moment. A nivell educatiu, jo crec que hi ha moltes maneres d'abordar el tema sense haver de tenir aquests ambaixadors, diguéssim, de la natura davant nostra. I sobretot avui dia, potser ara fa 100 anys, però avui dia hi ha moltes altres maneres d'abordar-ho. A nivell científic és una altra cosa. Tu que has estat en contacte amb ximpanzés i els has pogut estudiar, et faré una pregunta que potser et sona estranya, però em pregunto si alguns animals com ells en són conscients, en algun cas, de la captivitat. Sí, els ximpanzés, tots els primats són conscients. Els felins no t'ho podria dir, els elefants possiblement, perquè són molt, molt intel·ligents, i els primats tenen consciència d'ells mateixos. Em penso que els elefants també. Però si han nascut en aquestes condicions, entenen quina és la diferència entre la llibertat i la captivitat? Doncs mira, jo no t'ho sabria respondre. El que sí que sé és que científicament encara no s'ha pogut avaluar, o sigui, no hi ha una resposta científica de l'impacte que té la captivitat en els individus en general. No n'hi ha perquè no s'ha estudiat o no s'han trobat resultats concloents? No s'han trobat resultats concloents per poder dir que en general, el que tu comentes, que si ha nascut en captivitat, si això li està afectant a la vida. Però també hem de tenir en compte que encara que hi hagués un estudi general, després cada individu és com és, sobretot amb els grans primats. Vull dir que són coses que s'han d'anar estudiant a poc. Jo hi ha una cosa que no sé si us aportarà molt, però penso que, primer,
és molt difícil avaluar una consciència no humana. Si ja és difícil avaluar la consciència d'una altra persona, imagina't la d'una espècie diferent. Però és més, per exemple, jo la postura que m'agrada adoptar vers aquesta qüestió és ètica i és completament humana. És a dir, jo no vull ser la classe d'ésser humà que engàbia una altra espècie, sigui per la seva conservació o no, amb matisos, Vull dir, si s'estan acabant i no tenen medi ambient, òbviament posarem els calés i les mesures necessàries per conservar-los allà on puguem. Però aquesta idea pels zoològics que jo vaig visitar de petit i que recordo molt bé, ara tinc un conflicte ètic molt gran. Aquest conflicte el tenim molta gent, però WASA, que és l'organització de zoos i aquaris i té la seva seu mundial a Barcelona, hem anat a parlar amb ells i Martín Zordan, el seu director, insisteix que els zoos i els aquaris cada vegada tenen més clara la vocació educativa. El rol educativo es tremendo. Necesitamos a las personas, a la población, comportándose de una forma respetuosa hacia la naturaleza. Y muchos de los elementos que tienen que saber para tener esos cambios son los que los zoológicos y acuarios progresistas, modernos, preocupados del bienestar de los animales y con una misión de conservación, llevan a cabo. ¿Tiene sentido un zoológico en el futuro en el que solo se haga una exhibición de animales? No, ese es un modelo de zoológico obsoleto y no es al que esta asociación apunta y no es el que la sociedad nos está solicitando tener. Justamente los zoológicos tienen que contribuir de forma importante. No va a ser posible porque el nivel de la crisis medioambiental que estamos experimentando nos exige algo distinto y la sociedad también nos pide que si estos animales van a estar bajo cuidado humano, tiene que tener una justificación ética y filosófica importante y es la que hemos manifestado a través de nuestra estrategia de bienestar animal. I com es diferencia entre un simple espectacle d'acrobàcies amb animals d'una proposta educativa? Jo crec que directament un espectacle d'acrobàcies ja no hauria d'estar. Mai serà educativa, aquesta proposta? Jo penso que no. O sigui, a veure, pots explicar-los als nens les aletes, no? Doncs a veure l'espiracle del dofí, però és que són coses que ells mateixos poden mirar a casa, amb fotografies a l'escola, vull dir, amb maquetes. No és necessari això. És que un zoològic hauria de ser això, un lloc de conservació genètica, de rescat, de guanyar temps de la pèrdua de biodiversitat que hi ha a l'exterior. Un dels arguments de debat i de confrontació habitual és el del benestar dels animals. Que les coses no funcionen del tot bé ho demostra que el govern s'hagi vist en la necessitat de crear aquest any una nova direcció general, la dels drets dels animals. El seu director és el Sergio García Torres i aquestes que escoltarem són algunes de les coses sorprenents que diu en aquest reportatge de l'Escarabajo Verde. A todos tenemos las imágenes de los zoos de los 80 donde veías el foso gigante y el oso con una estereotipia dando vueltas solo, ¿no? Bueno, yo creo que ya cualquier persona se da cuenta que eso no está bien. ¿Cómo se trata a los animales en España? Bueno, yo creo que desgraciadamente vamos a la cola en los países de nuestro entorno en cuanto al bienestar de los animales. Esperemos eso, ir cambiándolo poco a poco y al menos situarnos en esa media europea y situarnos en la media de lo que nuestra propia ciudadanía creo que entiende ya que es necesario como administración pública y como país. Aviam, probablement és perquè acaba de començar a treballar i encara no ha tingut temps de canviar les coses, però resulta impactant que el director de drets dels animals digui amb aquesta honestedat que estem a la cua pel que fa a benestar animal. Però està molt bé que ho digui, no? Vull dir, perquè és honest i és així. Vull dir, Espanya té un dèficit de benestar animal molt important. De fet, dels 114 parcs zoològics d'Espanya, només el 60% ja ha deixat de fer espectacles, però encara queda un 40% que fa espectacles. Això és moltíssim. Vull dir, és una quantitat encara molt gran. Aquàtics, sobretot, imagino, no? Sí, normalment són els que estan més disposats a fer totes aquestes exhibicions, la veritat. Ara, què us sembla si posem unes quantes xifres de les que es posen a l'altre plat de la balança, no? De l'imminent
perill d'extinció, no? També en parlaves tu, Dúnia, abans. I és que, segons un informe de Nacions Unides, publicat en aquest cas al maig del 2019, la natura s'està destruint a un ritme sense precedents a la història de la humanitat, no? Sabem que estem en aquesta 6ª extinció, però això quan ho posem en xifres, 1 milió d'espècies animals i plantes estan en perill d'extinció ara mateix. 1 milió! Això equival a més d'una 10ª part del nombre d'espècies a la Terra, almenys que coneguem. Això és una cosa absolutament tremenda. Però inclús quan fem mapes dels punts calents on hi ha major amenaça, normalment per activitats humanes, no? Com agricultura, urbanització o transport, els països que trobem més afectats estan al sud-est asiàtic, a Indonèsia, Malàsia, Myanmar, Tailàndia, i també moltes espècies que estan en perill al Brasil, a l'Índia... En fi, és tremendo. També, per exemple, podem anar als Estats Units i veure que els ocells allà s'estan morint amb una velocitat tremenda. Una cosa que em pregunto és, quan mirem aquestes xifres, és, si més no, curiós que tots aquests riscos estan més enllà d'Europa, no? Però no és perquè aquí ho fem meravellosament, és perquè aquí ens les hem carregat ja fa temps, ¿no? Tenemos sumo gusto en presentarles a ustedes a Tonito, el chimpancé civilizado que sale con satisfacción de su jaula porque como se encuentra a gusto es viviendo en sociedad. Su recreo favorito es la visita al parque de la Ciudadela de Barcelona y ya en el parque se dirige a contemplar con cierta superioridad a sus compañeros enjaulados menos felices que él. Ai, mare, els animals viuen còmodes i feliços al zoo? A veure, els herbívors estan més protegits, això sí. En fi, des dels temps del nodo, els zoos i els aquaris han anat evolucionant i millorant les instal·lacions perquè els animals tinguin més espai o comoditat. Per cert, molt bo aquest tall del nodo dins del reportatge de l'Escarabajo Verde. En qualsevol cas, al final, els animals no deixen de viure en captivitat. Segons els responsables dels zoos, seria un peatge que s'ha de pagar per aconseguir un objectiu superior, el de la preservació d'algunes espècies en risc d'extinció. El director científic de la Fundación Loro Parque a Puerto de la Cruz, a Tenerife, posa aquest exemple. En el año 2006 tenían 2 parejas de guacamayo de Lear que también se estaban extinguiendo de una manera pues muy acelerada. Hasta el día de hoy tenemos más de 30 ejemplares que han nacido aquí. 15 hemos enviado ya al gobierno de Brasil. Hemos puesto radiocollares también y collares de satélite para poder saber el movimiento de esto. Ahí es cuando cerramos todo un ciclo en la conservación y vemos qué poderoso es tener información de los animales antes de que realmente se extingan. Por eso mantenemos la reserva genética de más de 350 especies y subespecies, que es la mayor representación de loros del mundo en medios controlados. El dubte que em sorgeix a mi quan sento això és si aquests animals sobreviurien fora de la captivitat. Quin sentit té augmentar el conjunt d'individus de l'espècie si no es poden valdre per ells mateixos després en llibertat? Algunes espècies, com comentava el director del Loro Parque, sí que es poden, com els guacamayos o algunes gaseles que el Zoo de Barcelona també està reintroduint al Senegal, sí que es poden reintroduir, però d'altres no. Hi ha d'altres espècies que el que necessitaran possiblement, o necessitarien, seria un espai més ampli, que no fos un zoològic, com una mena com de reserva natural, on poder anar a viure, no? En el cas, per exemple, dels elefants. Sobre conservació d'espècies, en Rogeli Vázquez, que és company teu i és el periodista que ha fet el reportatge Libertad Condicional, del que estem parlant avui al programa, li preguntava també a Javier Almunia, el director de la Fundación Loro Parque i que també és president d'AISA, l'Associació Espanyola de Zoos i Aquaris. Para nosotros ya no está justificado capturar delfines u orcas de la naturaleza porque no están amenazadas y hay una población que está en los zoológicos que puede aportar todos los ejemplares que hagan falta. No hace falta capturar más animales y desde el punto de vista científico y veterinario es maravilloso porque nos permite hacer endoscopias, gastroscopias, ultrasonidos. Nos permite realmente hacer investigaciones que son absolutamente imposibles con animales salvajes, ¿no? Porque somos capaces de manipularlos sin ningún tipo de perjuicio para ellos, sin afectar su bienestar y tener una información extraordinaria. Què en penses, Dúnia? No els molestem, els animals? Mira, jo recordo fa molts anys vaig fer un reportatge que es deia Embajadores del Mar sobre els parcs aquàtics
i evidentment ja a l'Oceanogràfic de València en parlaven d'això i estaven justament fent investigacions amb els sonars dels cetacis. I per suposat hi havia l'altra part, que eren les associacions més proteccionistes i conservacionistes, que deien que realment els estudis que arriben a fer allà mateix en el zoològic, diguéssim que no tenen molt de valor, o tenen el que tenen, però allà, perquè en l'hàbitat, diguéssim, natural, les coses canvien. I potser el que tu estudies allà, després en l'hàbitat natural, amb múltiples factors, diguéssim, que se sumen, doncs acaben potser anant una mica coixos. Això és el que ens van, diguéssim, una de les tesis que van sortir en aquell reportatge. Però també t'he de dir, com a part positiva, que un altre reportatge que va fer l'Escarabajo va ser a Romania. Vam anar a veure els bisons europeus, que és un dels mamífers més grans que hi ha a Europa, que van desaparèixer de l'hàbitat natural per la caça furtiva i per la caça a la Primera Guerra Mundial. Es van acabar els que hi havien perquè necessitaven menjar, però abans, prèviament, hi havia hagut molta caça d'aquests animals i les úniques reserves que quedaven genètiques d'aquests animals eren uns quants individus, no sé si eren 8, 9, 10, 11, 12 només, que estaven repartits a diferents zoològics. I gràcies a fer aquesta tasca que ha durat molts anys i moltes dècades de tornar a reintroduir-los, portar-los a reserves i després en llibertat, ara a Romania, als Càrpats, doncs aquesta espècie es torna a estar en llibertat. Per tant, vull dir que no tot és blanc o negre, és complicat. En alguns casos sí i en alguns casos no. Clar, quan hi ha una vessant lúdica i de finançament comercial, diguéssim, del zoològic, és aquí on apareix el debat. Ho escoltàvem fa pocs minuts, el president dels zoos i aquaris espanyols es preocupa de subratllar que les investigacions es fan sense cap mena de perjudici pels animals i pensant en el seu benestar, però quan parles amb l'altra banda, amb les associacions animalistes, no diuen el mateix. Adrià Voltas és consultor científic de la Fundació Franz Weber. Lo que sucede es que tenemos muy poca información, en muchos casos prácticamente nula, sobre cuáles son las capacidades sensoriales, cognitivas y emocionales de buena parte o de la mayoría de las especies que estos centros tienen en cautividad. Por tanto, ante la pregunta de ¿pueden los zoológicos garantizar el bienestar de los animales cautivos? Inmediatamente es un no. Porque tenemos esta primera capa de desconocimiento que nos impide poder evaluarlo a nivel objetivo. Por tanto, podemos decir que a nivel científico no sabemos si los animales en cautividad sufren o no sufren. Tenemos indicios que nos indican, por un lado, que hay siempre un desfase entre lo que podemos proporcionar en cautividad y los hábitats para los que estos individuos están adaptados. Y hay un siguiente nivel de profundidad que es cómo cada individuo a título personal va a reaccionar ante los estímulos que se encuentre. Es decir, de que los zoológicos no pueden afirmar que podemos garantizar este bienestar en el contexto de la cautividad. Per tant, Dúnia, hi ha un zoo ideal? Un model que pugui acontentar tothom? Jo no ho crec, perquè mira que, per exemple, aquí a Espanya hi ha el Zoològic de Barcelona, que realment doncs, ha agrupat a científics, acadèmics, associacions conservacionistes, a l'Ajuntament, vull dir, s'han ajuntat tots per intentar que el Zoològic de Barcelona, en aquest cas, comenci a canviar el seu model i s'han trobat doncs, mitges tintes, que més o menys, diguéssim, ha convençut una mica a unes parts i una mica a les altres, però no, jo trobo que no trobarem mai el zoològic perfecte. Sobre els zoològics del futur teniu el reportatge de l'Escarabajo Verde, a més el dia 25, i ara ja el teniu disponible a la web de Ràdio Televisió Espanyola sota el títol Libertad Condicional. No sembla fàcil trobar la fórmula que ens ha de permetre conviure en pau amb la fauna del planeta, però el Pablo Shapira, el biòleg que ha treballat als parcs naturals del Congo jugant-se la vida, té clar per què ho hem de fer. A veure, jo crec que la manera en què nosaltres, com a éssers humans, ens relacionem amb els animals és una mostra del que som nosaltres com a espècie. I crec que és molt important que intentem canviar aquesta relació que tenim amb els animals. I crec que és important que entenguem que nosaltres... Sí, és difícil per la majoria de persones imaginar-se el que estem fent en aquest món. O sigui, estem, com està comprovat, creant la 6ª major extinció de la història. Estem extingint espècies, estem destruint espècies que no tornaran mai, moltes d'elles,
I ho fem d'una manera sense adonar-nos. No som conscients, la majoria de les persones, del que està passant i de que som nosaltres els que ho estem provocant. I com ho estem provocant? Ho estem provocant pel tipus de vida que portem. És així, portem un tipus de vida que no és sostenible i no estem disposats a canviar-ho, això. Dúnia, penses com ell? Sí, totalment. Vull dir que al final, per respectar els animals i el planeta on vivim i les espècies també doncs, que hi ha, les múltiples que hi ha, ho podem fer no a nivell d'educació només anant a un zoològic, sinó amb tot el que fem cada dia, amb el que mengem, com ens vestim, com ens movem, tot això repercuteix directament amb l'espoli, la tala massiva de boscos on viuen tots aquests animals. I llavors, vull dir, la primera cosa que hem de fer és canviar l'estil de vida. Justament aquesta pandèmia també ens ho està demostrant. Vull dir que hem de començar a girar el timó. Tu què en penses, Lluís? Jo penso que és una molt bona notícia. Jo penso que clarament a la història del planeta i potser de l'univers és la primera vegada que una espècie es planteja el valor de la vida i l'existència d'altres espècies. Aquesta conversa que tenim és històrica, socialment. És una bona notícia, no és una mala notícia, és una bona notícia que ens donem compte a poc i que anem millorant. No ens deixem caure en temes fatalistes. Això és poc menys que un miracle biològic. Al final de la conversa amb el Pablo Shapira em remarcar com d'important és que revertim la relació que tenim amb els animals. Hi ha moltes espècies que ja s'han perdut i no sabem si les podrem reintroduir. Què ens quedarà d'aquí a 50 o 60 anys? Hem tingut la sort de veure els animals en vida a la natura, però potser els nostres fills no ho veuran. Cadascú ara haurà de decidir quin preu és més alt, si el de conservar o el de perdre les espècies.